Estem a l'hostal Palmira Espot, al Pallars. Mireu, estem aquí perquè tots els que sou de la generació de 70s, 80s, segur que reconeixereu la Palmira. Ara us diré, quina Palmira, no? Però la Palmira Rock. Us en recordeu aquella noia que nosaltres vam veure com a generació, que es menjava un disco i feia sonar els colzes i sonava la música? Doncs viu aquí. Però s'ha fet gran i amb els anys, com que va deixar la televisió, ha anat desenvolupant altres aptituds i ara ha aconseguit coses com ara aquesta, mireu. Es menja una truita de patates xips i és capaç de cuinar com el Ferran Adrià. Es menja un llibre i és capaç de recitar tot el llibre sencer de memòria. Es posa un gomet aquí al front i és capaç de parlar com el Gandhi. Bé, es menja, no sé, arròs tres delícies i et recita el Mao de memòria. Per tant, la Palmira és un personatge que l'heu de venir a veure. Està aquí dins, és una senyora ja molt gran, nosaltres la vam veure ja de molt petitons jovenets. S'ha fet gran, però és impressionant. Diuen que de vegades per això li passen coses no tan divertides. Com ara que si s'ha de posar un supositori, comença a parlar com l'Aznar. Però bueno, cadascú té els seus problemes en aquesta vida, no?